I ara fem memòria històrica i recuperem les vivències d'un grup de joves que en els darrers anys del franquisme el que van fer bàsicament va ser jugar-se la vida i la llibertat per lluitar contra el règim, tot i que ells tenien molts més objectius, ells i elles. I en parlem perquè les seues històries se recullen ara en un llibre que tenim aquí a sobre la taula, que es titula Segon homenatge a Catalunya, editat amb l'editorial Descontrol, i per parlar-nos-en tenim aquí a plató avui un d'aquells militants, el periodista i realitzador Felip Soler. Benvingut, Felip. Gràcies. I també tenim a la que és l'autora del llibre, Astrid Soler Jordà, que ens fa moltíssima il·lusió tenir aquí perquè és una de les nostres productores, una de les productores de BTV Directe. No et dono la benvinguda perquè tu estàs al plató, tant com Sandra i com jo, entrant i sortint, acompanyant a la gent i fent moltíssima altra feina, així que... Benvinguda a casa teva, això sí que t'ho puc dir. Gràcies, i tant. Va, parlem de Segon homenatge a Catalunya i de la història, com deia, del grup de joves revolucionaris, a qui la policia va denominar com a OLLA, Organització de la Lluita Armada. El grup en si no tenia nom, no tenia sigles, però, Felip, què era el que es va denominar com a OLLA, però que mai va tenir un nom pròpiament? Era un grup autònom, en minúscules, senzillament. Era una sèrie de persones que es reunien per fer accions contra el sistema, sigui la dictadura franquista, sigui el sistema capitalista, sigui etc. I quan acabaven les accions tornaven a viure normalment, a treballar i a continuar la seva vida, en definitiva. I per què no n'hem sentit a parlar? Perquè si revisem els documents de l'època, els llibres d'història, sí que surten altres grups més o menys similars o coetanis, com poden ser el Sant, Mil, Terra Lliure, però OLLA no tant. Segurament no es coneixien perquè ells mai van tenir afany de protagonisme ni d'egos, ells sempre van voler ser anònims i tant això perquè no tenien nom com a grup, però fins i tot ells tampoc tenien nom, no es coneixien el seu nom real, ni on vivien, ni on treballaven, i al final ells volien ser anònims i ja està així. I segurament mai ningú se'ls hi va preguntar, o si se'ls hi va preguntar, ells no tenien cap interès per explicar-ho, i fins que ara, mira, han decidit que sí, ens vam conèixer i van decidir que sí. I com va ser este clic? És dir, tu, Astrid, com vas arribar a la seva història? Perquè hem dit que tu, Felip, eres militant, tots dos us dieu Soler, però no sou família. Exacte. Exacte, és una de tantes casualitats que ha fet que aquest llibre sigui una realitat. Tenim el mateix que un nom, però no ens coneixíem i ens vam conèixer per un altre tema que vam quedar i vam xerrar i com que quedàvem sovint, al final ens explicàvem coses, ell m'explicava coses, i jo després anava a internet a buscar informació perquè eren temes molt interessants, o buscava llibres, i sempre hi havia la mateixa ressenya a tots els llibres i es repetia, i el que ell m'explicava, clar, eren coses molt concretes i molt reals, i llavors va ser ell que va començar a parlar amb altres companys i va dir, hosti, vols escriure-ho? I mira, sí, i aquí està. S'hi va posar i va fer 500 pàgines, o sigui que la companya per poc no s'hi posa. Escolta'm, Astrid, George Orwell, que és l'escriptor de llibres com, per exemple, 1984, La revolta de la granja, o Homenatge a Catalunya, quin pes té el llibre com perquè es tituli Segon homenatge a Catalunya? Té molt de pes, evidentment. George Orwell tenia una visió anticapitalista i llavors ell, en el seu llibre Homenatge a Catalunya, quan me'l vaig llegir, perquè jo parlava amb ells, amb els que formen part del grup, ells em parlaven, és que és una història molt orwelliana. Llavors jo vaig pensar, per què m'ho diuen tant? Llavors vaig rellegir el llibre i quan el vaig rellegir vaig dir, és que realment té molts paral·lelismes una història amb l'altra. Llavors vaig dir, ja veureu que quan el llibre està ple d'ells, hi ha moltes frases d'ells que fan referència al llibre, perquè ell, quan va venir a lluitar aquí, el George Orwell va venir a lluitar al 36 i va veure la revolució social que s'estava gestant aquí, doncs va voler fer un homenatge a aquella gent que ho estava fent. I llavors jo he volgut explicar que ells no es van aixecar un dia perquè sí, van decidir lluitar, sinó que ells recullen l'herència d'aquest any del 36, tot això de la revolució social que van viure, que Orwell va explicar en el seu llibre. Ells coneixien a maquis que havien parlat i que havien fet la lluita revolucionària, el maig del 68 francès, tot això ho van agafar i els va fer ganes, els va esperonar a poder lluitar als anys 30, que no ho hem dit, però és que ells van lluitar des del 1972 fins al 88, o sigui que són 16 anys de lluita, vull dir que Déu-n'hi-do. Llavors, tota aquesta amalgama d'influències va fer que es decidissin a lluitar i amb George Orwell al final hem fet una conversa perquè a mi em servia per explicar i que ell m'expliqués com ho vivia el 36 i que ells com ho vivien el 70.
Felip, aquell grup juvenil tan orwellià com estem dient va fer moltíssimes accions al llarg dels 16 anys que va estar en actiu, però, per exemple, si ens fixem només en dos, l'any 1972 participeu amb el Partit Socialista d'Alliberament Nacional en la penjada d'una estelada a Portal de l'Àngel i l'any següent, només un any següent, esteu posant explosius a l'Ajuntament de Mataró. És una evolució molt ràpida, no? Estarem d'acord amb això? No. No. Massa lent pel teu gust. Aviam, els esdeveniments galopen, diuen. És a dir, nosaltres, com a joves, des dels 15 anys, ja ens havíem iniciat diguem, a una lluita clandestina, repartint octavetes, anant a manifestacions prohibides, perquè tot estava prohibit, evidentment, almenys el que era contra ells. I el fet de que l'acció del PSAN que tu estàs anomenant, de fet, és que encara no s'ha creat el grup, està a punt, o està en gestió, però alguns membres del futur grup estan dintre del PSAN, dos concretament. I això fa que és una acció que es fa teòricament en nom del PSAN, tot i que provoca una ruptura amb el PSAN perquè ens saltem les normes ja. Per tant, això dic, que es galopa molt de pressa. I, sobretot, perquè quan tu entres, és a dir, quan es pren la decisió d'entrar a la lluita clandestina, les coses van molt de pressa. És una actitud mental i, com es diu, la revolució és anar molt de pressa. Per tant, nosaltres el que volíem en aquell moment era canviar el nostre quotidià, perquè canviant el nostre quotidià canviàvem el nostre pensament i canviant el nostre pensament influenciàvem el que es feia i això també condicionava les accions que fèiem. Ara deies que anàveu al galop i és curiós perquè el teu nom en clau era Genet. Sí. N'hi havia d'altres, com Llengües, els Celtes, Papa Hòsties, Parides, Playboy. Éreu bons posant noms, eh? Aquí sí que podem estar d'acord? Estem d'acord. Com es triaven els noms per això? En aquella època el nom se'l triava cada un. Ah, sí? Sí. Home, amb raó, un es deia Playboy, Mittel, aquell est. Però després, no, era més complicat, hi ha una evolució. No era tan fàcil. No era tan fàcil. Jo em poso Genet perquè el que faig és conec la tribu dels genets del nord d'Àfrica i m'agrada el nom. Aleshores em poso Genet en aquest sentit. Com a tribu genets, digue-li com vulguis, és un enamorament, diguéssim, d'aquests, a través dels llibres. El Parides tenia el seu nom, cada un es posava el seu nom, però la pràctica de cada dia feia que aquest nom podia evolucionar, és a dir, que el Parides no es va posar Parides, però li vam posar Parides perquè escrivia molt, escrivia llibretes, teories, etc. A part que era molt eficaç a nivell d'informació, i això, sense fer spoiler, ja surt en el llibre, vull dir que no cal que ho expliqui jo. El fet és que li va quedar aquest nom perquè era el que li anava molt bé, senzillament. Coincidia amb el que feia, feia parides, en definitiva, parides interessants per nosaltres. Sí, tant. Era tot positiu. Escolta'm, Felip, en el moment en què vosaltres passeu a la lluita armada, hi ha una doble possibilitat, que és la de morir i matar. Com la portàveu? No hi passem mai. Nosaltres practiquem l'agitació armada. O sigui, estem contra la lluita armada, estem contra la violència d'ETA, per exemple, i això ho diem públicament. En canvi, sí que utilitzem les armes com a agitació, com a defensa, i com a mitjà d'intimidació en alguns casos. Astrid, tu com has aconseguit que et parlin de temes que poden ser tan sensibles, amb gent que, com deies, no van tenir mai un afany de protagonisme? Com arribes amb ells i elles? I de quina manera aconsegueixes documentar-te? Clar, aquí va ser essencial la feina que va fer el Felip, perquè clar, ell al principi amb molta gent ja va fer un primer contacte d'ell. Esteu d'acord en fer aquest llibre? Ara expliquem la història, us sembla bé? Amb altres vaig contactar, perquè ells, clar, amb això que no es coneixien i que eren molt anònims, fins i tot a vegades diuen, bueno, sí, hi havia un noi que era del Poble Nou, però no recordo ben bé com es deia, llavors aquí jo sí que he tingut més aquesta feina d'intentar buscar, trobar qui eren aquestes persones, i després, clar, jo els trucava i els deia, hola, mira, soc periodista, vull parlar dels anys 70, i llavors molts d'ells, l'altre dia en parlàvem amb un que em deia, hòstia, és que jo primer em vaig pensar que qui eres, no? Que realment potser no eres periodista i em volies venir a explicar, jo què sé.
I per alguns ha sigut relativament fàcil parlar-ne d'això i per altres ha sigut més complicat perquè no ho havien parlat mai o perquè no ho recordaven o perquè potser ho han viscut d'una manera no traumàtica però sí que no ho han viscut, no tenen un bon record d'aquella època i ha sigut, però la majoria tots molt bé perquè són amics encara molts d'ells i ha sigut fàcil. Fantàstic. Entre els temes que, com diem, són difícils de tractar encara a dia d'avui, hi ha l'execució de Salvador Puig Antich, que era amic i company de militància vostre, i justament fa una setmana que l'Estat ha declarat il·legal el tribunal que el va condemnar i ha anul·lat la sentència de mort. Deixa'm rectificar-te. I tant. Només és un primer pas. Falta o la revisió o l'anul·lació del judici. És a dir, no s'ha acabat i encara hi haurà la família, les germanes Puig Antich, encara tenen molta feina per davant i ho saben perfectament. Però saps que penses que potser és un bon primer pas per fer un acte de reparació? És un gran primer pas, segurament. Al llarg del llibre ressona una paraula que és la de la solidaritat. Però clar, com se pot materialitzar la solidaritat en aquells temps en els que estem parlant que tu jugaves tot perquè te jugaves la vida? La solidaritat és molt senzill. És acceptar el que l'altre fa i ajudar-lo. I sobretot això es veu molt bé quan hi ha caigudes, que aleshores es trenca la possibilitat de comunicació, quan hi ha separacions llargues, quan hi ha distàncies, com els exilis, i cal confiar en l'altre, i això és la solidaritat, en definitiva. I la solidaritat és total. Entre nosaltres jo diria que hi ha solidaritat i fraternitat, i avui dia encara existeix. Ells vivien, com en una societat, hi havia la societat real, diguéssim, i ells vivien com una altra societat paral·lela, i que ells és això que diu, que es feien favors, però perquè ni calia ni demanar-los a vegades. Jo tinc això, tu ho necessites, sé que ho necessites, jo t'ho dono, i en un moment de clandestinitat, que era potser quan la policia et buscava més, això era bàsic perquè et servia per tenir ajuda per qualsevol moment que poguessis necessitar, i sí, la solidaritat era molt important. Ara ja passen 50 anys del moment de la fundació, o de l'inici del grup, 34 des del seu final. No sé com veieu i veuen, tu que ja has estat tan en contacte, els membres d'aquell grup, el moment actual, vinculat a tots els temes, clar, que són importants per vosaltres. Sí, evidentment. És a cada persona interessada en aquest tema que ha de decidir si és necessari fer una revolució o no, en un món que no necessàriament és molt millor que aquell, o més aviat és pitjor. Ja estàs d'acord? Sí, o sigui, hi ha persones que s'han involucrat més, al final tothom acaba decidint si es vol posar amb altres entitats ecologistes, polítiques o el que sigui, que encara estan fent molta feina. Avui dia hi ha moltes entitats socials a Barcelona i a Catalunya que fan feines d'ajudar la societat a ser millor, a canviar moltes lleis i tot. Llavors, al final és el propòsit de tothom. Jo crec que cal afegir, que us podria afegir, que sobretot és el grup que s'autodissol, els individus resten. I com que resten, continuen fent la seva vida, no vol dir que se'n vagin a la platja i jubilin. Entenc. Escolteu-me, moltíssimes gràcies. Astrid Soler Jordà, no marxes gaire lluny, i Felip Soler, encantada d'haver-te conegut. Gràcies, Astrid, per condensar totes aquestes memòries que t'han costat tant d'anar trobant i filant amb este llibre fantàstic que tenim aquí, que és Segon homenatge a Catalunya, editat, no sé si ho he dit, per l'editorial Descontrol. Potser sí que ho he dit. Sí. Moltíssimes gràcies.